molt guapo, a trial Evolution, com sempre. La prova és una mica complicada. Algun pas difícil, però bé. Algunes més difícils i algunes més fàcils. Tinc moltes ganes de començar. Canyes, pedals! És una zona fàcil, però he fet fallos molt tontos. Jo diria que m'ha anat força bé per lo que m'esperava. El temps pot ser més difícil que els altres, però m'ha sortit bé. una cursa aquí a Sant Antoni, és una carrera molt maca. Unes zones bastant complicades. Jo no sé si me'ls puc treure, però bueno, ho intentaré, no? Per mi molt complicades. Són trancos molt bèsties, tio. Bona sort! Sènior i Àlex. Hi ha bastants turons i molt justa de temps, molt. La zona 3 es un poco complicada, pero bueno, se puede sacar bien. Unos pasos de força i a tirón recte i ens li prou bé.
6. Bueno, la primera volta he fet un 5 a la zona 5 i bueno, tot l'altre bastant bé. I a la segona volta he fet un 0 on havia fet el 5 i he fet un 1 per temps a la zona de pedres. Molt content, he fet només aquests 2 petits fallos i bueno, puc guanyar. Bé, unes zones molt maques, bastant de nivell i molt divertit, a pesar de la calor i